Entre aquesta instantània de 1917 i aquesta altra d'actual, hi ha gairebé un segle de diferència, però a escassos 50 metres de distància. Situades a tocar de les Rambles, les habituals parades de castanyes que hi ha a la ciutat de Barcelona recorden als ciutadans que la castanyada, una de les grans tradicions catalanes, ja és aquí. La castanyada i Tots Sants són festes que originàriament són festes paganes i el cristianisme, diguéssim, les passa al seu culte. Si parlem de Barcelona i parlem de castanyada, hem de parlar per una banda de les castanyeres, que era una cosa molt típica de situar-se a la Rambla, de fet encara ho és, però també dels panellets que es venien normalment als cafès. Es venien als cafès, però no es venien directament, sinó per rifa. La gent comprava números i et podien tocar els panellets. Lluny de ser un producte de consum directe com en l'actualitat, els panellets eren un bé molt preuat i no tothom hi tenia accés. Enguany, però, el seu consum s'ha consolidat i, segons dades del Gremi de Pastisseria de Barcelona, aquest 2014 es preveu que la venda de panellets es mantingui respecte a l'any passat. A banda dels panellets, moniatos i sobretot castanyes són els productes més habituals d'una festa que amaga curioses tradicions i una estreta relació amb la ciutat. El que és curiós són les tradicions que ens queden a Barcelona referents a aquesta castanyada. Una molt típica, per exemple, era que els campaners repicaven les campanes i s'anaven tornant els uns amb els altres per repicar les campanes i de tant en tant anaven a menjar castanyes. I als nens els agradava molt això de posar-se al voltant de les castanyes quan passava això. Festivitats més modernes i anglosaxones com el Halloween estan posant en perill la celebració de festes com la castanyada. Per això és fonamental apropar als més petits les antigues tradicions de casa nostra. Les escoles són qui mantenen la castanyada, perquè encara fan la castanyera, els nens fan castanyada a l'escola, però si no impliquem els més petits, aquestes tradicions són les que es perden. Conjuntament amb la castanyada se celebra l'1 de novembre, el Dia de Tots Sants. És el moment en què, històricament, les floristes de les Rambles aprofiten per vendre flors a tots aquells que les volen per apropar-les als seus difunts.